Claustrum és un llibre que regira la història del claustre del monestir de Ripoll. Després de nombrosos estudis sobre la portalada i la part romànica de l'edifici, calia aprofundir en la part gòtica. Han fet falta anys d'investigació exhaustiva per tal de tenir el llibre enllestit. De diferents punts de vista, diferents èpoques i diferents metodologies, hem procurat completar el coneixement sobre un monument que molta gent ha vist però que historiogràficament no estava gaire ben estudiat o gaire aprofundit. El resultat ha estat la correcció d'errors cronològics sobre la construcció de l'espai monàstic. Una altra característica que destaca és la magnitud del nostre claustre. Normalment eren més petits. Es pot veure l'espai en detall gràcies al conjunt de fotografies que acompanyen tot el llibre, un reforç que ajuda a fer-lo més comprensible a tothom. Fins i tot a l'acompanyar la lectura de la visió de les moltes imatges que té un llibre que és fotogràficament molt ric, o fins i tot acompanyar de la visita al monestir, pot fer molt interessant veure les idees i els problemes que la recerca ha plantejat sobre el tema. El llibre ha estat recolzat pel Centre d'Estudis de Ripoll. Durant la presentació, els assistents han pogut entrar a visitar el claustre des de la sala Abat Sant Just, un punt de vista de l'espai que no es dona gaire sovint.